Escolta, i la gent que te segueix, tu com la veus? És a dir, ara hi ha hagut, jo crec que hi ha dins aquest món de la sostenibilitat, gent que torna del món primari, que ha creat empreses. Tu com veus el futur? Com veus el futur de les generacions que venen? Pues ara que tu aniràs, o pots tens l'opció d'anar a Madrid, te diré que quan vam entrar a la democràcia i se van a fer les negociacions de lo que s'havia de fer reparto de tots els pressuposts i tal, Mallorca, Baleares era la zona que tenia la renta per càpita més alta d'Espanya. I ara hem perdut 20... Ara nosaltres conquistem una alta posició, ningú mos ho ha reconegut i no rebem en la quantitat, crec, de lo que necessitam. És el moment que vos penseu, això és un factor importantíssim que vosaltres heu de saber, que defensar això és de justícia, perquè nosaltres quan vam fer reparto, crec que no eren tan rics com d'ell, però ens ho sentíem. Vam deixar passar una oportunitat única de posar al frente de tot això unes reivindicacions que són més que necessaris per tots. Perquè no aconseguim canviar, no? En Catalina segur que hem parlat.